Tuecas, José Aguilar, ja es batla. Bon dia, el socialista José Illa ha estat investit, batle de Palma amb 15 vots. Ha obtingut el suport dels regidors de la seva formació, dels nou regidors del PSIC, de tres regidors de Més i dels tres regidors de Podem. Es reedita, per tant, el pacte, l'acord de govern entre aquestes tres formacions a l'Ajuntament de Palma. En aquest cas, però, José Illa serà batle durant tot el mandat, durant els pròxims 4 anys. Illa ha destacat, de fet, que per primera vegada en 30 anys repeteix un govern progressista a la ciutat. Avui, com també, ha quedat constituït l'Ajuntament, ha quedat constituïda la Corporació Municipal, amb responsació dels seus càrrecs, els 29 regidors han jurat o han promès el seu càrrec utilitzant diferents fórmules. Després de la votació, José Illa ha rebut la vara de comandament abans del batle sortint d'Antoni Noguera de Més, que ha ostentat el càrrec, ha estat a batle durant els darrers 2 anys. José Illa, en el seu discurs, ha destacat que l'habitatge serà l'eix central de l'acció del govern. Ja en la vara de comandament, José Illa ha sortit a la balconada de l'Ajuntament per saludar. Allà hi havia una protesta de treballadors públics de parcs i jardins. Palma necessita avançar en acceso a la vivienda, en ser una ciudad más sostenible, más verde. Los jóvenes cada viernes nos reclaman que salvemos el planeta. Palma será una ciudad que se compromete con la sostenibilidad. Necesitamos mejorar la movilidad y apostar por una vida sostenible, crear empleo digno y con derechos. Bueno, los objetivos que nos marcamos para estos 4 años en un acuerdo de gobierno de 3 partidos que firmamos ayer y que nos da la tranquilidad y estabilidad para afrontar los próximos 4 años.